Aquesta peça va néixer ja fa molt de temps, jo crec que va ser el 2016, perquè tenia moltes ganes de treballar des d'un lloc molt més gran, en el sentit amb un gran equip, amb aquesta idea de creuar disciplines, que músics puguin venir i tenia aquesta idea d'un gran projecte, que vindria més tard. Però curiosament va ser durant el primer confinament, durant la pandèmia, que tot se n'anava cap a un lloc molt més tancat, aïllat. A la pandèmia, clarament, vam voler aïllar-nos al màxim, però resulta que l'aire és tan circulatori, travessa els cossos, ens interpenetra, o sigui, és impossible pensar-nos de manera aïllada. En aquest sentit, hi ha aquesta metàfora molt bonica d'imaginar que tots som una extensió, no? El nostre cos no es defineix aquí on es defineix la pell, està molt més augmentat la idea de cos al final. La peça This Is Not an Act of Love and Resistance té alguna que treballa molt des d'un espai molt més que va cap amunt, molt més aeri, i jo tinc una necessitat que és algo molt íntim de tornar sempre cap a terra, és a dir, treballar aquesta idea d'arrels, arrels aèries, arrels que baixen cap avall, de no desconnectar aquests dos llocs. Hi ha com petites processos de creació dins de la peça. Hi ha tot el treball que s'està fent amb les trombonistes i la tuba, que tenen escenes en les que estan soles en l'espai, i és un treball en què s'està treballant molt la música des d'un lloc visual i físic. I per altra banda hi ha les ballarines, que també s'està generant tot un material físic que ve una mica a percutir o a activar tot aquest món invisible, tot aquest aire, tot aquest espai que és dens, que es mou. L'acte aquest que estem creant és això, és imaginar un món, un espai en què donem consistència a l'aire, donem consciència a l'aire i en el que a través d'aquest aire estem creant tot el rato un sistema de relacions, ja sigui a través de la música, ja sigui a través de la dansa, ja sigui a través de la presència i a través de l'absència. Perquè aquesta idea que l'aire també conté, és un lloc on conté energies, fantasmes, sons, informació, vull dir, és un lloc circulatori invisible.